El programari ens ofereix tres tipus de llapisos: el llapis normal, el llapis intel·ligent i el punter. El llapis normal és l'eina més senzilla. El llapis intel·ligent té una funció que ens permet reconèixer formes dibuixades sobre la pissarra. El punter el podem fer servir per fer indicacions sobre el text i qualsevol línia que dibuixem desapareix quan dibuixem la següent. Si fem clic a la pestanya Propietats, obtindrem una paleta de colors que té 6 tipus de llapisos: llapis normal, marcador, llapis de perfil, llapis d'ombra, llapis de tub i llapis de textura. Podem també canviar les característiques de la línia i el seu gruix. Qualsevol color de la paleta de colors es pot col·locar a la barra de l'eina o també sobre la mateixa pàgina.